Este matí hi ha la sala Gerard Vergès del Palau Oliver de Botellet de Tortosa s'ha fet la presentació de les 15es jornades musicals a l'ermita de la Pietat d'Ulldecona. Val a dir que hem tingut la presència del director territorial del Departament de Cultura a les Terres de l'Ebre, Ferran Blader, acompanyat per l'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura, i al capdavant d'este gran icona cultural com són les 15es jornades musicals a l'ermita de la Pietat d'Ulldecona, Agustí Bericat. Per tant, déu-n'hi-do, quina presentació genial, tal el que hem pogut comprovar in situ per part de Ràdio Ulldecona i TVU. Apassionadament s'ha fet una presentació d'estes de primera com són ja les 15es jornades musicals de l'ermita de la Pietat d'Ulldecona, on cal destacar que el pròxim diumenge tindrem l'actuació de Pepet i Marieta, entre moltíssimes i de gran nivell que s'han donat a conèixer des de la capital ebrenca, al mateix Palau Oliver de Boteller. I també com a proposta cultural que dinamitza el territori des d'un punt de vista socioeconòmic, que a vegades ho oblidem i és un dels arguments que jo crec que de cara a un futur tothom que es dediqui a la cosa pública haurà de tindre en compte, que la cultura és beneficiosa en molts sentits. I per tant, una doble felicitació. Com que enguany també tindrem segur un cartell de molt d'interès, abans que Agustí Bericat us el presenti i que puguem xalar un any més també amb alguna de les performances a què mos té acostumats, per a nosaltres és un honor continuar desenvolupant tota classe d'activitats culturals i molt especialment, com dies ara, les jornades musicals que són ja un referent a nivell territorial, no només de Terres de l'Ebre, sinó també de tot el nord de la Comunitat Valenciana, la zona del Maestrat, on rebem també públic important. I per tant, aquests 15 anys han servit no només per consolidar les jornades musicals, sinó a poc a poc per anar creixent i per a oferir un producte del territori per al territori de gran qualitat, que hi ha pocs referents també poc de, fora de lo que són les nostres comarques. Per tant, aspirem no només a ser referent a nivell territorial, sinó a nivell de tot el país. Crec que la qualitat de les jornades i l'experiència així ho avalen, i per tant, en esta 15a edició, és un aniversari especial, no complim encara la majoria d'edat, però estic segura que superarem també les expectatives marcades i rellançarem de nou un estiu, en este cas, en uns concerts que seran el punt de trobada de molts i molts visitants i molts espectadors a les nostres comarques. Agrair de nou a Agustí i a tot l'equip de l'organització de les jornades. Això no és fruit d'un dia, no es fa en una setmana, tot i que les jornades se concentren en els mesos d'estiu o primavera-estiu, sí que al llarg de l'any hi ha molta activitat cultural també a l'ermita i a més el treball de fons continua. Per tant, agrair aquesta disponibilitat, aquesta feina feta i convidar-nos a tots a participar com a mínim en un de tots els concerts previstos. Moltes gràcies. Ens agarra una mica de vertigen pensar que estem al 15 aniversari. 15 aniversari, no? Es pot pensar de dues formes. Jo puc pensar que no som uns teenagers, que encara estem arribant a la majoria d'edat, no? Que tenim encara tota l'energia i totes les ganes de continuar. Lluny, no? Ho pensàvem fa un parell d'anys. Hòstia, potser fem un gramassa, no? Potser tindríem que pensar en canviar. I penses, sí, d'alguna forma és algo que va en nosaltres, no? És algo que mos manté vius, no? I no només nosaltres, sinó tota la gent del territori que confia en jornades musicals, en l'ermita de la Pietat, en lo criteri de selecció, en l'ambient que hi ha, no? Perquè tenim que pensar que les jornades musicals no serien res sense el suport de l'Ajuntament i sobretot sense fer-ho al lloc on se fan, no? A l'ermita de la Pietat. És bàsic entendre jornades musicals a l'ermita de la Pietat, és el lloc on se va crear, és el lloc d'on irradia tot, sempre diem, no? Que és un lloc màgic, que és un lloc que té una capacitat catalitzadora de diferents energies, diferents rituals, i que nosaltres extrapolem tot això i ho traslladem a la música pura i dura, a les infinites possibilitats musicals que podem gaudir com a éssers humans. No hi ha límit en això, no? I al no hi haver límit, el que fem és això, no posar-nos cap tipus de límit ni estilístic ni musical. Després de 15 anys, mirant en retrospectiva, també és una cosa que mos alegra, a mi especialment,
de pensar que han passat quasi unes 150 bandes i que moltes d'aquestes bandes van vindre al punt adequat. Van vindre al punt en què nosaltres les podíem portar, no? Ara seria totalment impossible, al igual que moltes de les bandes que ara després anirem desgranant. Per què? Perquè nosaltres som un festival menudet, discret, però en el radar ben posat i sempre estem a punt per a poder buscar a les bandes que el dia de demà ja no podrien portar, o sigui, venen al punt adequat. No podrien portar, senzillament perquè quedarien fora de les nostres possibilitats, però la veritat és que ens encanta que sigui així, ens encanta que sigui així perquè totes aquestes bandes després les veus, uau, hòstia, els grans festivals, les gires internacionals o que trauen discos en molta repercussió, i tots han passat per jornades musicals. Això sense un equip és impossible que es faci possible, no? També voldria agrair, abans de començar a descriure una mica el programa, a la part que m'acompanyen, a Paco, artista pluridisciplinar, que i a Núria i a Noa, que després ens faran un petit ball, no? de tancament. Si vos fixeu en el cartell de jornades musicals, sempre hi ha molt de color, no? I aquest any sempre hem buscat una fórmula que després acabareu d'entendre en el vídeo de promoció de la nostra campanya de micropatrocinis, que per cert vam acabar fa quasi ni dos dies i vam aconseguir els 150 de la fita econòmica que ens havíem posat. Bé, aquest any el nom és la fórmula perfecta. Ara comprendreu per què, no? La fórmula perfecta és perquè nosaltres creiem que tots els ingredients és com una espècie de pòssima, com una espècie de fórmula druídica, no? Com una espècie de coctelera, no? On se barregen un munt d'elements i a partir d'allí surt el que surt, no? Ho heu vist al vídeo ara que estàvem començant, ho veureu al vídeo de final, és un vídeo curtet, o si no vos martiritzarem en un vídeo molt llarg ni res d'això. I bé, dit això, anem a començar a desgranar una mica el cartell d'aquestes 15enes jornades musicals. Que la festa de presentació ja es va fer la setmana passada en la banda Mascarats de la Sénia, sempre tenim també un lligam amb el territori. Mascarats és una banda que ja fa anys que diuen «Ei, nosaltres volem vindre a jornades musicals», no? Però és això, no? Ja que tindré clar que ja acabem un rodatge, ja tenen que estar començant a tindre una personalitat pròpia, i en aquest cas ho estaven, i es va demostrar en les més de 300 persones que van vindre l'altre dia a l'ermita de la Pietat, no? Després passem al 9 de juny, este diumenge, en un clàssic de les Terres de l'Ebre, o més millor dit, no? dels Països Catalans, com és Pepet i Marieta. Pepet i Marieta sempre ve a jornades musicals a presentar alguna cosa nova, no? Sempre té que tindre alguna novetat. Quina novetat té este any? Pues que ha remodelat tota la banda, ha rejuvenit tota la banda en nous valors de la música de tots els països catalans, músics en una energia increïble, en espectacle nou, en cançons noves, més enllà de la polèmica que va tindre ara fa uns mesos a Castelló. I abans del concert, sobre les 7:30, per això convoquem a la gent a les 7:30, se gravarà el videoclip de la cançó Per Quinquenals, o sigui que seran tres tomes en playback, no tot el concert serà en playback ni molt menys, i després la resta del concert també es gravarà. A les 7:30 el playback de tres cançons, després el concert també gravat, abans i després també tenim disc jockeys, que els disc jockeys, deixem-ho dir, que són gent del públic, o sigui, nosaltres estem tan contents del nostre públic que el que fem és donar l'oportunitat, no anar a buscar disc jockeys fora, sinó que la gent del públic pugui fer de DJ. En este cas punxaran Moreno Ros i DJ Benja. Després passem al 16 de juny a la Trocamba Matanuska, banda valenciana, d'Ontinyent, que és una banda que fa músiques balcàniques, klezmer, en arrels valencianes, presenten l'últim disc a Piquipala. Una banda composada per 12 membres, una banda que té una potència de directe realment increïble. Sentireu la paraula potència i intensitat diverses vegades, perquè el criteri de tria de bandes són dos conceptes principals, potència i intensitat, que és el que tenen la majoria de bandes, i en aquest cas la Trocamba Matanuska, no? Tant estan dalt com estan baix de l'escenari, com interactuen en el públic, cosa que ens encanta, per a crear una festa de les que després passen a la història. En este dia ens punxaran els Nezcal DJs, que són de la Ràpita, i DJ Benja. Després passem al dia 30 de juny, per tant, ens saltem Sant Joan, no volem competir en la revetlla de Sant Joan ni molt menys,
I tenim el primer artista internacional, Joel Saracula, que és un artista australià resident a Londres, que ens presenta Love Club, el seu últim disc, el Club de l'Amor, que l'Ermita jo crec que és el lloc adequat com per presentar aquest disc i que se genera aquell amor fraternal i Love in the Air, no? Com diria, no? Com si, aquella intensitat que se respira als seus concerts. Totes les cançons del disco sonen com a himnes, la interpretació és perfecta i més en la banda que porta. La banda que porta per al sud d'Europa són músics de la Fundació Toni Manero, o sigui, només, no cal dir res més. Lalo López i Marc Benages, guitarra i bateria respectivament. La seva farà dos o tres dates a la península i una serà jornades musicals, nosaltres encantadíssims de la vida. Té un directe dels que tiren d'esquena, té una intensitat interpretativa d'estes que després del concert veuràs a la gent els ulls vidriosos, veuràs aquella a la gent en la pell de gallina, cosa que ens encanta que sigui així perquè és una d'aquestes coses, no? O sigui, les sensacions que pot generar la música en directe. Joel Saracula creiem que és un d'estos artistes que pot representar tots els elements que composen el que nosaltres vivim a l'Ermita de la Pietat. Punxarà Goodfella DJ, el nostre ben estimat Goodfella DJ, conegut perquè fa molts anys que va punxar durant totes les sessions, ara punxa només en moments adequats. La gent ja ho espera, la gent ja ho busca, que sí, Josep? I punxarà Merlin Marlowe, una disc jockey de rhythm and blues, de rock and roll, de prestigi també internacional. Després passem al 7 de juliol en una banda, en un nom impossible, que som los Derby Motoretas Burrito Cachimba. La banda del futur. Estem convençuts que esta banda, d'aquí poc temps, si no ja, se convertirà en una de les grans estrelles del panorama estatal i internacional, senzillament perquè són únics. És una barreja de rock sureny, d'ascendència dels anys 70, en referents com Triana o Smash, en una actitud molt Led Zeppelin, sobretot pel seu cantant, però barrejat en la psicodèlia del segle XXI, o sigui, la psicodèlia australiana propera a Pond o a King Lizard and the Lizard Wizard. Noms totalment actuals. Mira, sense anar més lluny, la setmana passada els vaig veure al Festival Primavera Sound i va ser realment al·lucinant. Un escenari de mida mitjana per a una banda que presenta el seu primer disco en tota la gent, sobretot els estrangers, mirant-se, diu, com pot ser possible això? I ells mateixos que dius, com pot ser possible això, no? Això ho tindrem a l'Ermita, o sigui, contentíssims de quan van acceptar vindre a l'Ermita de la Pietat, senzillament perquè l'any que ve, igual que la majoria de bandes, serà impossible portar-los, estaran a un nivell que seria ja totalment impossible. Este dia ens punxaran els nostres benvolguts amics de Deltebre, Rise Against the Machine, Rise d'arròs, o sigui, no de la banda, i jo mateix, que sortirà, ni idea, perquè és la primera vegada que punxo, però és igual, ho farem. Passem al dia 14 de juliol en Coco Gin and the Tonics. Coco Gin and the Tonics, una banda nova, no de membres nous, sinó que ja són molt veterans, sobretot la Coco Gin, que era la cantant d'una banda que es diuen Excitements, de fama internacional a nivell de rock and roll, de rhythm and blues, una espècie de Tina Turner del terreno. I la banda de Tonics, ni més ni menys, que són els músics de Mambo Jambo, banda també de rock and roll coneguda. Va passar per jornades, fa cosa de 8 anys, ara també seria impossible portar-los. S'han ajuntat, estan fent la gira de presentació, no presenten disco perquè l'estan gravant en aquests moments, però són d'estos concerts que quan acabes de veure el concert te deixen de volta i mitja i fas, però què hi vist? Tenen un directe realment increïble, intens també, paraula intens una altra vegada, i molt, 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 molt potent. Mos torna a punxar Goodfella DJ i Dr. Groove DJ, que és de la sèrie. Passem al dia 22 de juliol, passem als dobles concerts en Side Chick, un power trio de glam rock composat sobretot per la Maya Vidal. La Maya Vidal és bastant coneguda a nivell internacional, ella és de Los Angeles. Té una carrera en un altre estil de música, més paregut a Jan Tiersen, però aquí se desmelenen i atiren de glam, de garatge, en molta potència, i obriran aquest dia Caustic Roll Dave and Mike Mariconda. Aquí ens tornem una miqueta més experimental, sempre agafem una miqueta de risc, perquè ens podem permetre el luxe d'agafar una mica de risc, de que la gent pugui mirar-ho i dir, uau, què estan fent aquesta gent, no? Caustic Roll Dave és un one-man band, que és un home, tot sol que ho fa tot. Partís del blues més experimental, i en este cas en Mike Mariconda, que és un productor de Nova York, famós per produir centenars de discos de rock and roll a nivell underground,
i per ser el guitarrista de bandes com Devil Dogs i Raunch Hans. L'altre dia pensant, hòstia, jo a Devil Dogs els vaig veure a Benicarló quan tenia 15 anys, de rebot, de res, és anècdota. En este cas mos punxen DJ Pantheon, que és una sorpresa, qui serà, molta gent lo coneixeu, però la majoria el coneixeu, perquè és un artista de les Terres de l'Ebre. I DJ Benja. 28 de juliol passem a un altre artista internacional com és Alexis Evans. Alexis Evans és franco-anglès. Alexis Evans presenta el nou disco que, si teniu curiositat i voleu buscar a xarxes, les crítiques de l'últim disco, sobretot a revistes especialitzades franceses i angleses i també italianes, com Rolling Stones, el disco té 5 estrelles. Serà la primera vegada que toque a la península. L'han fitxat, va ser un rebot, però no podem deixar perdre aquestes oportunitats, perquè està en estat de gràcia, està en ple creixement, és un home molt jove, presenta el seu tercer disco i té 26 anys, la banda són una mica més grans, no molt tampoc, i és el moment de portar-lo. No? I després tenim a DJ Funky Chef i DJ Rossville. Per què fiquem a DJ Funky Chef i Rossville com a concerts? Senzillament perquè són dos DJs de scratch, o sigui, ells dos punxen junts en tres plats, en singles, i en un sentit del ritme, de l'esclatx, en una diversitat musical increïble, i veure'ls punxar en directe és tota una experiència. A part que no tenen límit, o sigui, a ells els pots punxar i poden passar 7 o 8 hores i els veus allà davant, ells pim-pam, pim-pam, en un fondo musical inabarcable, inacabable. I serà la primera vegada que portem a DJs com a part important a escenari gran. A lo millor després ens repensem i l'any que ve tots els DJs els posem a escenari gran, però el tema de la gestió és una miqueta difícil. Bé, ja acabem, el dia 11 d'agost, el 7 reggae a l'Ermita, que és una de les festes ja que s'ha convertit. Va ser un experiment que l'hem sumat al cartell perquè va funcionar d'allò més bé. De fet, portem acabant les entrades 4 anys seguits. I comencem amb Cools Cools, no? Banda mítica de Ulldecona, del reggae de totes les Terres de l'Ebre i Terres del Sénia. Porten més de 25 anys, formen part de jornades musicals, són part també de l'organització. De fet, l'equip de so és d'ells, tenim un amor mutu i hem crescut junts musicalment. I a part, lo directe que tenen és superdivertit. I en aquest cas venen de Cabrians, una banda de reggae ska, de rocksteady, de Mataró, també bastant mítics dins d'aquest circuit, que presenten disco que ara no recordo com se dia, però bueno, ja venen avalats per una tradició i per unes crítiques molt bones a nivell de concerts. I acabarem el dia 20... Bueno, perdoneu, este dia tenim de disc jockeys a Top Ranking and Radio Show. Top Ranking són la gent que també munten un festival a la Ràpita, sobretot basat en reggae. Tenen un programa de ràdio online que funciona molt bé, sobretot a nivell internacional. Punxen ells, fan el programa en directe des de l'Ermita de la Pietat, i després l'últim concert serà el 25 d'agost, i acabarem en un doble concert de música africana contemporània. De música africana a l'Ermita sempre ha funcionat molt bé. Moya Kalongo són una banda de Moçambic i de Barcelona. Ja ha passat alguna vegada per l'Ermita, en aquest cas presenten disco, i fan afrobeat. Què és afrobeat? Afrobeat és la barreja de les arrels africanes, de la música yoruba, música del sud de Nigèria, barrejat en pinzellades funk i més europees. Això va fer famós el Fela Kuti, un músic que ja va morir als anys 70, però va crear com una revolució a l'hora d'entendre la música africana, tant a Àfrica com a Europa. I després tenim a Usbaba Traoré, músic de Mali, en banda de Barcelona, que curiosament va fer la seva carrera musical a Vietnam. I com s'explica això? Pues no ho sabem, però un músic de Mali que fa la seva carrera musical a Vietnam, que ara torna a Barcelona, i que s'ha muntat la seva banda allà. Presentaran en exclusiva, crec que serà el primer concert en lo disco acabat de gravar, suposo que el tindrem acabat de sortir del forn ja, per vendre a l'Ermita. I este dia mos punxaran la gent de Blue Youth i DJ Benja. Blue Youth són una altra associació de Benicarló, en la qual estem agermanats, perquè el que ens agrada és això, no? O sigui, la gent del territori, els que tenim certa sensibilitat musical i no ens mirem de reull, no ens fem la competència, sinó que ens sumem, no? O sigui, no només les associacions, sinó tot el públic de jornades. És tota aquella genteta que busquem, en aquella gent, no? Que té aquest radar posat, que té aquella sensibilitat musical, que no té complexos a l'hora de buscar, d'escoltar música. I també el que
ens hem donat compte de que som uns, generadors de nous públics, o sigui, gent que potser ve perquè venen acompanyats d'algú altre, que no tenen un especial interès per la música que van a veure i estan allà, o sigui, la combinació, el que dèiem abans, o sigui, els músics donen-ho tot, el públic donen-ho tot a l'Ermita com a espai, la veritat és de que és allò que et genera aquella curiositat, no? És allò que et genera aquelles ganes de tornar i és allò que genera que la gent compre discos i allò que genera que la gent vagi a més concerts, que consumisca cultura. O sigui, crear cultura és una de les nostres bases, no? Crear nous públics. Sobretot partint d'aquí, o sigui, molta gent diu és que aquests festivals tindrien que estar a Barcelona, i dic, però què dieu? Som d'Ullacona, estem orgullosíssims de fer-ho al nostre territori i no ens limitem al territori català, sinó que ho sumem al territori valencià. Jornades musicals som això, som la fórmula perfecta. Els seus coneixements artístics, els van portar a les convencions socials i estructurals, cosines, extractes i propestres, molècules i ADN marcial. Una vibració, un poder, una melodia que ho mogués tot. Destinacions del sol de l'univers, fins a aconseguir la fórmula perfecta. Ara, si voleu compartir amb nosaltres el pastís que vos han preparat de xocolata. M'he deixat de dir una coseta, que és que els concerts són d'entrades limitades, obrin portes a les 6:30. La gent ve a escalonadament, que és el millor, és el que nosaltres esperem per a una millor gestió de l'espai. Res, espero que poguéssiu gaudir tots els dos concerts que han preparat per a aquest any, perquè estem segurs que si el temps ho respecta serà una edició realment històrica.